La doctora Elisabet Juncà va ser una de les professionals que van acompanyar els joves participants en la segona edició del projecte Tàndem per a estudiants de formació professional. En el marc de la presentació pública dels projectes d'enguany i dels reptes innovadors que els alumnes van preparar per les empreses, Juncà va fer un balanç dels hàbits alimentaris dels joves actualment. Hi ha una part de la població que sí que veig que està conscienciada. Penso que aquí hi ha una feina familiar molt profunda, de pares, d'avis, d'entorn, no? Com una xarxa que ha fet que aquests nois, noies rebessin influències i inputs que els enriquissin en aquest sentit i que els hi fessin despertar la curiositat envers d'això que me diu la publicitat que és bo, és realment bo, rumiar-ho, o sigui, no consumir el que et diuen que et consumeixis, sinó pensar les coses sobre el teu criteri propi i sobre el que has llegit. Jo veig que hi ha una part de la població que ho té clar i això m'encanta perquè dona seguretat de futur. Juncà va destacar la importància de l'alimentació en el dia a dia de les persones i de les empreses vinculades amb la restauració, així com les diferències nutricionals entre les zones rurals o les urbanes. Aquí a Andorra hi ha un 50-50, hi ha gent de tot tipus, hi ha gent que pensa que amb una pastilla arreglar la seva vida i altres que no han rumiat mai que a veure què mengen. No? I en canvi hi ha altres que sí, que jo els veig a consulta diària, venen motivats per veure quina expectativa de vida tenen, sigui millor en la seva dieta, que busquem dins de les seues analítiques veure si estan ben nutrits, micro i macronutricionalment, i això, clar, quan ho venen a buscar és perquè aquí hi ha hagut una reflexió prèvia i vol dir que és un treball que ja s'està fent. Al nostre país, alimentar-se de manera saludable de vegades sembla que surt econòmicament car. I no tots els que tenen alta capacitat adquisitiva mengen bé, però la pena és que n'hi ha que tenen poca capacitat econòmica i tenen moltes ganes de cuidar-se, i aquests, clar, per mi aquesta gent, dins de les meves possibilitats, jo els ajudaré tant com pugui, perquè aquesta motivació els hi salvarà de tractaments químics que també són cars. Doncs el que no inverteixes en medicament, potser ho inverteixes en aliment, que aleshores et portarà molts més beneficis i més salut a llarg plaç. Els participants del tàndem van poder fer preguntes a la doctora i als professionals que s'hi van prestar per assessorar els joves estudiants. Tàndem és, de fet, una comunitat d'innovació oberta on professionals, docents i estudiants interactuen per donar resposta a reptes reals i significatius presents a les empreses i a la societat andorrana en general.